La històrica regidora socialista Carme Cirera ha decidit deixar l'acte de l'Ajuntament de Vilada per dedicar-se a altres activitats socials i culturals, segons s'ha sabut a través d'una nota del Partit Socialista, formació en la que Cirera ha militat. Cirera va ser alcaldessa de Vilada durant 10 anys, des de 1995 a l'any 2005, sent una de les regidores més veteranes del municipalisme berguedà. El PSC destaca que ha estat una persona implicada en les activitats culturals i socials del municipi de Vilada, amb una llarga i profitosa dedicació com a regidora a l'oposició, a l'equip de govern i, especialment, durant els seus 10 anys com a alcaldessa. En la nota es descriu la seva tasca al servei del poble, en el qual s'ha mostrat com una persona propera, comprensiva, dialogant i molt eficient a l'hora de buscar recursos, prop de les altres administracions per tal d'impulsar la renovació, millora i creació de noves infraestructures, equipaments i serveis. Són moltes les obres i serveis que Vilada ha guanyat en el seu mandat, com per exemple la nova piscina municipal inaugurada l'any 2003. El Partit Socialista ha volgut destacar la seva intensa i constant dedicació municipalista i acaba en la nota desitjant-li una llarga i intensa activitat en altres àmbits, tant en el poble com en altres indrets de la comarca.